Terrassa no posarà traves en la celebració de la consulta prevista per al 9 de novembre i col·laborarà amb el que el govern de la Generalitat demani. La consellera de Governació, Joana Ortega, ha anunciat l'enviament de cartes als ajuntaments catalans per tal de saber el grau de col·laboració que en pot esperar. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha dit que quan rebi la carta no posarà pals a les rodes a una consulta legal i que espera la mateixa celeritat a la seva sol·licitud de reunir-se amb la consellera. Ens agradaria que avui pogués compartir amb el conjunt d'aquest ple si aquest Ajuntament, com a mínim la figura de l'alcalde, estarà compromès amb aquesta expressió democràtica, evidentment a l'empara de la legalitat vigent. Gràcies, senyor alcalde. El compromís respecte a la consulta del 9 de novembre és molt clar i és a partir dels diferents acords que s'han aprovat en aquest ple i no serà aquest alcalde el que posarà impediments a que legalment es pugui fer una consulta a Catalunya. Per tant, aquest és el posicionament en espera de rebre la carta. Evidentment, poder analitzar els termes en el qual està plantejada, però en tot cas també aprofitar això per demanar-li a la consellera, que està molt bé que enviï cartes, que ho anunciï als mitjans de comunicació, però fa més d'un any que he demanat una reunió amb la consellera i també seria desitjable pel bé de la ciutat que ens la pogués donar. Aquesta resposta s'ha produït després d'una interpel·lació de Convergència i Unió a l'alcalde en l'apartat de pregs i preguntes d'aquest ple corresponent al mes de març. Terrassa dona suport a la campanya per una Catalunya social i impulsada per associacions veïnals, sindicats i entitats socials que lluiten contra l'augment de les desigualtats i fan una defensa dels serveis públics essencials. L'equip de govern, amb l'abstenció de Convergència i Unió i l'oposició del Partit Popular, anima els ciutadans a participar a la manifestació convocada pel dia 6 a Barcelona. El debat ha evidenciat els diferents posicionaments davant la solució als problemes socials derivats de la crisi econòmica. Les polítiques de retallades no han generat ocupació i no han revitalitzat l'economia. No han revitalitzat l'economia. Han generat més pobresa i més desigualtat. I justament aquesta és els plantejaments de models lògics probablement diferents. La Catalunya social que volem és la mateixa Catalunya, doncs, que volíem al principi de la democràcia. I és la que defensa el dret a la protecció de la salut, amb qualitat i sense exclusions, el dret a l'educació, amb major aportació a escoles bressol i beques menjador. Per nosaltres, que hi hagi la Mutua de Terrassa no és dolent, per nosaltres, que hi hagi escoles concertades de Terrassa no és dolent. Amb algun dels altres punts sí que hi estaríem d'acord. Estaríem d'acord amb tot allò que fa referència a política d'habitatge, estaríem d'acord amb alguns elements vinculats a política social i, bàsicament, a renda d'inserció, amb això sí que hi estaríem d'acord, però amb la globalitat del document que vostès demanen que ens hi adherim, aquest no és el nostre model. Este no es el foro adecuado y no vamos a contribuir a un mayor gasto y cansancio de la ciudadanía en estos temas que aquí, en este foro, no conducen absolutamente a nada. Así les anuncio que el sentido del voto es negativo. La campanya critica les retallades de les polítiques neoliberals en els serveis públics i aposta per una millor ocupació, la negociació col·lectiva, el manteniment de la salut i l'educació universal. També es mostra en contra de la pobresa i de les polítiques d'austeritat i lluita per una renda garantida de ciutadans, entre altres mesures. L'Ajuntament reimpulsarà el Pla Estratègic per als Usos i la Gestió del Temps a Terrassa arran d'una proposta de Convergència i Unió. Els nacionalistes han transaccionat una moció en la qual l'Ajuntament es compromet a desenvolupar el pla, actualitzant i ampliant la informació a la web i als grups municipals i a incorporar les bones pràctiques i les informacions que ajudin a reorganitzar el temps a la ciutat. Els Usos i la Gestió del Temps és un pla municipal aprovat al febrer del 2011 que promou a través de diverses actuacions la planificació social del temps per millorar la qualitat de vida. Nosaltres on creiem que s'hauria d'incidir més i no s'ha fet lo suficient és amb tot el tema pedagògic. Accions de sensibilització, difusió, visualització, campanyes, formació, premiar bones pràctiques, investigar què s'ha fet en altres municipis que pot ser bo per nosaltres, fòrums públics. Tot això, més enllà del que avui ens han explicat d'aquesta jornada o del Banc del Temps, que sí que és veritat que s'està potenciant, doncs no ho coneixem. Algunas medidas de las que se contemplaban han sido desarrolladas, pero efectivamente todavía faltan por desarrollar, sobre todo las que están previstas a largo término, en las que no se ha iniciado nada, con lo cual nos parece interesante el que, lógicamente, se dé este impulso a través de esta propuesta. Que si li sembla que un 78% de l'execució de 106 mesures no és prou, jo crec que sí, i més pensant que estem en una situació de contenció i austeritat. Ja ens agradaria tenir una gran assignació pressupostària i fer, com vostè diu, molta publicitat, pedagogia, etc. D'altra banda, l'Ajuntament inclourà una assegurança per donar cobertura a la responsabilitat civil de les entitats que fan actes al carrer, tal com ha proposat Convergència i Unió. L'Ajuntament ha dit que, tot i que moltes entitats ja tenen resolt aquest aspecte, inclouran una pòlissa específica en el marc general d'assegurances de la ciutat que s'ha de licitar el mes de maig. En aquests moments s'està portant a terme la licitació de l'asseguradora de les assegurances de la casa. Aquest és un procés que és d'àmbit europeu i, per tant, creiem que per una activitat d'aquestes no l'hem de paralitzar de cap manera, però sí que seria important que una vegada tinguem l'empresa, l'asseguradora adjudicatària, aquesta pugui concursar, per una qüestió també d'això, en l'adjudicació d'acord amb la normativa. D'aquesta manera, l'equip de govern ha aconseguit que els nacionalistes deixessin la proposta damunt la taula. El ple del mes de març ha començat donant lectura a l'acord de Junta de Portaveus consensuat aquest dilluns per expressar el seu condol per la mort de l'expresident del govern espanyol, Adolfo Suárez. Ha estat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, qui ha pronunciat les paraules d'elogi a Suárez pel paper cabdal que va tenir en l'impuls de la democràcia a Espanya. La Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Terrassa, reunida aquest matí, ha acordat expressar el seu condol per la mort de l'expresident del govern espanyol, Adolfo Suárez. Els representants dels quatre grups polítics municipals han coincidit a destacar el paper cabdal que va jugar Suárez per fer possible la democràcia a Espanya i consideren que ha estat un dels grans homes i polítics de la nostra època i una figura clau de la història contemporània del nostre país. Just després, tots els presents al Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa han fet un minut de silenci en el seu record. L'homenatge a Adolfo Suárez ha estat proposat pel grup municipal del Partit Popular, que també ha demanat per l'expresident la màxima distinció de la ciutat de Terrassa i ha proposat dedicar-li un espai emblemàtic. Terrassa ha posat a disposició de la Generalitat de Catalunya un terreny al carrer Saragossa per fer possible l'ampliació del pati de l'escola Roser Capdevila. El ple n'ha fet aquest dijous l'aprovació definitiva. Aquesta escola del barri de Torresana es va construir per acollir dues línies educatives, però el tancament de l'escola Can Montlló i la reubicació de prop d'un centenar d'alumnes d'aquest centre ha fet ampliar les línies fins a 3. Aquest fet ha provocat un problema d'espai en algunes parts de l'escola, sobretot al pati. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha treballat amb la direcció del Roser Capdevila, l'AMPA i l'Associació de Veïns del Barri per buscar una solució. D'aquesta manera, el Departament d'Ensenyament podrà disposar d'uns terrenys de 581 metres quadrats adjacents al centre per poder ampliar la superfície del pati. Entenent que com a administració responsable el Departament d'Ensenyament farà les actuacions necessàries per adequar-lo i incrementarà aquest pati i que aquest increment sigui una realitat al curs vinent. La porció de sòl posada a disposició de la Generalitat forma part d'una finca municipal major que l'Ajuntament de Terrassa va posar a disposició de l'administració catalana quan es va construir l'escola, però la Generalitat la va retornar per no resultar necessària aleshores. El Partit Popular ha demanat al ple utilitzar com a mínim el català, el castellà i l'anglès per articular la presentació i estructuració de tota l'oferta turística terrassenca, així com de la promoció turística de la ciutat en qualsevol suport i àmbit. En la proposta de resolució, el PP ha reivindicat que cal posar tots els mitjans possibles per donar a conèixer els actius i potencialitats de Terrassa com a destinació turística per incrementar al màxim el nombre de visitants d'arreu de l'estat a la ciutat. Alhora ha reclamat l'elaboració d'un pla estratègic per afrontar noves mesures de promoció. El que es tracta és si volem potenciar o no Terrassa com a ciutat turística, i per això cal un pla estratègic de turisme, com vam demanar, i que no tenim, i per això cal articular el màxim d'actuacions possibles per la promoció de la nostra ciutat. I si tenim un gran potencial de visitants, de turistes, és a Catalunya i a la resta d'Espanya. Tot Espanya som 47 milions. És un gran potencial de visitants. I les dades mostren un dèficit preocupant des del nostre punt de vista de visitants de la resta d'Espanya. L'equip de govern s'ha oposat a la demanda del PP perquè assegura que pràcticament tota la informació turística de Terrassa està disponible com a mínim en 4 idiomes, català, castellà, francès i anglès, i en alguns casos fins i tot en alemany. La responsable de Turisme ha defensat que el consistori està portant a terme una important tasca de promoció a diferents nivells i amb diverses institucions. Curiosament, tenim un percentatge més alt de visitants espanyols que el conjunt de la província, que té un 6% menys, i en canvi un percentatge més baix de visitants catalans, un 6,1 menys que el conjunt de la província. Pensem que la nostra regidoria ja està en l'actualitat complint amb l'objectiu de presentar i estructurar l'oferta turística de Terrassa en les 4 llengües, és que potser no s'ho ha mirat bé, habituals de treball, català, castellà, anglès i francès. Convergència i Unió ha coincidit amb els arguments de l'equip de govern, ha titllat la proposta dels populars de gratuïta i ha votat en contra. Al meu entendre comença a grinyolar la proposta perquè vincula una possible limitació de l'avinguda de visitants al fet que es faci la promoció exclusivament en castellà, a internet o les retolacions. La pregunta és, s'han mirat les pàgines web de turisme de l'Ajuntament de Terrassa? S'han mirat les pàgines web sobre la Seu d'Ègara? Totes elles estan en català, castellà, anglès i francès. La moció no s'ha aprovat. El Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió hi han votat en contra. La sessió plenària del mes de març ha servit per posar al dia diversos plans d'actuació municipal. En concret, s'ha aprovat de forma definitiva el Pla Específic Municipal pel risc durant la celebració de la Festa Major de Terrassa, el Pla d'Actuació Municipal per al risc radiològic i el Pla d'Actuació Municipal per al risc d'incendis forestals. El primer cas, el Pla pel risc durant la Festa Major de Terrassa, és un document operatiu elaborat pel Servei de Protecció Civil de l'Ajuntament i es basa en les directrius generals del Pla Bàsic d'Emergència Municipal. El pla inclou la zonificació del territori en funció del risc, la previsió de l'estructura organitzativa, els efectius policials i els recursos necessaris, així com la informació a la població. Pel que fa al pla per risc radiològic, estableix els criteris per determinar els riscos que poden afectar el municipi. Inclou un manual d'actuació que desenvolupa i adequa el Pla de Protecció Civil Municipal. Finalment, el pla per risc d'incendis forestals analitza els elements vulnerables i la població que puguin estar afectats per aquesta situació i estableix les actuacions coordinades dels mitjans i recursos humans i materials per fer front a aquest tipus d'emergència. L'Ajuntament de Terrassa concedirà el proper dimarts 1 d'abril la medalla d'honor de la ciutat a Màrius Heres, figura destacada de l'associacionisme cristià i que va ser terrassenc de l'any el 2001. El ple ha aprovat l'expedient tramitat en compliment del que disposa el Reglament d'Honors i Distincions del Consistori. D'aquesta manera es vol reconèixer la trajectòria altruista de Màrius Heres, dedicada al món cristià, al seu compromís amb la religió i l'espiritualitat. També es pretén destacar la creació del concurs bíblic a la dècada dels 80, un esdeveniment on anualment hi participen milers d'escolars de tot Catalunya. Màrius Heres es va iniciar en l'associacionisme cristià als anys 40 en el grup de joves d'Acció Catòlica de la parròquia de la Sagrada Família, on també va fundar l'agrupament Escolta. Als anys 60 va passar per la Junta Directiva de l'Esfèric i als 70 es va integrar en la Federació de Cristians de Catalunya. Heres també va participar en l'organització d'Expo Bíblia, les trobades ecumèniques i les romeries de Terrassa a Montserrat. Sí, no, i tant. Sempre per la veritat per endavant.